Molt bona tarda, soc Guillem Alsina per al Mur Tecnològic des del Mobile World Congress del 2014 de Barcelona. I avui us porto aquest terminal, el Sony Xperia Z2, el successor del Z1, el flagship, el principal model de la companyia japonesa. Què ens aporta respecte a l'anterior model? Doncs en primer lloc, 1 GB més de memòria RAM, arribant fins als 3 GB i equiparant-se així amb, per exemple, el Galaxy Note 3 de Samsung, que té la mateixa quantitat de memòria RAM. Com a processador tenim, i em permetreu que llegeixi les especificacions perquè ja sabeu que amb la quantitat de processadors que hi ha avui en dia i amb la varietat en el món de la telefonia mòbil, cada terminal munta un processador diferent. Estem parlant concretament d'un quad-core, és a dir, un processador amb 4 nuclis a 2,3 GHz. La pantalla d'aquesta bèstia són 5,2 polzades i ateny una resolució de 1920 per 1080 píxels. La càmera, sobretot, és un dels punts més forts d'aquest terminal, amb 20,7 megapíxels i un sensor amb tecnologia Exmor de Sony. Realment, qui hagi fet fotografies amb un Sony Xperia de qualsevol de la gamma, sobretot els de gamma alta, el Sony Xperia Z o el Z1, ja sabrà que la seva càmera és senzillament fenomenal. Pràcticament, i per exemple per una persona com jo que no sé fer fotografies bones, és apuntar, disparar, i el mòbil és l'encarregat de fer-te una bona fotografia. Pel que fa a la interfície gràfica, veiem la típica de Sony, molt neta, molt ràpida, molt fluida. Aquí, per exemple, si entrem a la secció de pel·lícules, veiem que es mou molt ràpidament. Evidentment, la potència del maquinari ja dona lloc a que la interfície corri molt ràpidament. Si poso, per exemple, una icona a la pantalla principal o en una pantalla secundària, és una acció molt ràpida. I veiem que és no un stock Android, evidentment, però que la personalització de Sony és molt subtil i sobretot dona un rendiment molt bo al telèfon. Clar que amb un processador de 4 nuclis i amb 3 GB de memòria, evidentment, qui no podrà? Soc Guillem Alsina, ha estat un plaer des del Mobile World Congress del 2014 de Barcelona.